La bona vida, Premi Nobel. Sí, i he de començar felicitant-te perquè, si recordem, ahir tu donaves el seu nom com a segona opció. Sí, entrava en molt poques quiniales llevat de la teua Jesús, però s'han dut el premi més prestigiós del món. Tu mostro. Ni Bob Dylan, ni Adonis ni Murakami, el Premi Nobel de Literatura es queda a casa per a Thomas Tranströmer, el poeta suec, tot i haver patit una apoplegia que el va paralitzar parcialment, ha aconseguit arribar amb els seus versos a mig món traduïts a més de 70 idiomes. És un poeta que és per a minories. En Espanya no ha penetrat mai. I ha fet una poesia molt intimista, molt reduïda, que a mesura que anava avançant la seva malaltia s'ha anat reduint més. Però el coneixerem ara, m'imagino que anem a tindre de tot tipus de llibres i traduccions en les pròximes setmanes. Sí, se li defineix com un poeta, la poesia del qual és universal, que transmet molta pau també, comprensió entre ètnies. Pel que dius tu de la seva malaltia, que recordem que va patir hemiplègic, la seva figura està envoltada per un enigma perquè en 1974 va escriure en un poema en bálticos, me la vaig a llegir, és molt curta, diu: entonces llega el derrame cerebral, parálisis en el lado derecho, con afasia, solo comprende frases cortas, dice palabras inadecuadas. Clar, això ara es dit de manera premonitòria perquè és el que més tard li va passar punt per coma. Com diem, tot i que és reconegut universalment així a Espanya... Però és una sorpresa. Sí, m'ha dit la veritat, així el coneixem ben pocs, però tot i això, mireu el que vos he portat. La plaça salvatge és l'única obra del poeta suec de la que disposem en la nostra llengua i l'ha traduïda a l'editorial Perifèric de Catarroja. La seva poesia neix d'una tensió constant entre la llum i la fosca d'un conflicte entre forces contraposades, en la paraula, en la natura o en l'home. Una poètica rica en imatges, molt a prop del surrealisme. Hem estat avui a Catarroja. Endinsa't més a la nebulosa del drac. Núvols densos, carrers atapeïts, remor d'una pluja d'ànimes. Així sonen en valencià els versos del Premi Nobel de Literatura. Fa 3 anys que l'editorial Perifèric, amb seu a Catarroja, es va fixar en este autor suec. És poeta, és un home que està molt major, i la veritat és que nosaltres mai havíem pensat, quan publicarem això no ho pensàvem que anàvem a publicar un Premi Nobel. Visionaris sense saber-ho apostaren per traduir al valencià La plaça salvatge, que per cert també es pot llegir en suec. Nada, ni paraula. La veritat és que jo miro això i dic, no entenc. Però nosaltres decidirem que les obres d'autors estrangers les anàvem a fer en edició bilingüe. Només editaren 800 llibres. Ara esta joia literària s'ha revaloritzat tant que ja preparen una reedició. Llibreries de Madrid, del País Basc, han demanat llibres. Han demanat llibres en valencià. Un Nobel que viatjarà des de Catarroja per tot Espanya en valencià. Que, per cert, Catarroja està germanada amb un poble suec que es diu Vara, i durant les jornades d'agermanament este llibre va ser una espècie de nexe entre els dos pobles i tots els que van participar es van emportar un exemplar d'aquest, bilingüe. Després entrarem a més coses del llibre. Sí, ara, si et sembla, continuem amb cine perquè comença a Sitges la 44 edició del Festival de Cine Fantàstic. Ho fa amb una